Portbou vol denunciar FECS Endesa després de 4 dies sense llum a la població. L'alcalde diu que la companyia els va prometre 3 generadors el dimecres i encara han d'arribar. Diu que sobretot la gent gran està patint de fred a casa seva i s'ha hagut d'habilitar una sala al centre cívic per acollir els que no tenen com escalfar-se. Bona nit. Les afectacions per la nevada continuen obrint les notícies. És dijous 11 de març i aquests són d'altres titulars. Els trens continuen anant amb retard, tot i que Renfe assegura que el servei ja s'ha normalitzat. El tram entre Figueres i Portbou funciona únicament per una sola via. La majoria dels usuaris s'ho agafen amb paciència. Comencen a retirar les bastides i la grua de l'empresa contractada el 2004 per reformar el casino maestral de Figueres. Aquesta darrera setmana la constructora i l'entitat figuerenca han rescindit el contracte i s'espera que en un any i mig la nova empresa pugui acabar les obres aturades fa més de 3 anys. Richard Edelman ha estat nomenat com a nou regidor de Cultura de l'Ajuntament de Figueres. Ocupa el càrrec amb una àmplia experiència professional en el món del teatre. D'altra banda, demà es donarà a conèixer el pacte de govern entre CiU i Esquerra. Una dona de 41 anys ha estat trobada morta aquest dimecres al vespre en un domicili d'ultramort, suposadament per la inhalació de fums d'un generador. Al mateix domicili hi havia una parella de 70 anys que han resultat intoxicats i que han ingressat amb un pronòstic greu a l'hospital. Segons han informat els Mossos d'Esquadra, l'autòpsia haurà de confirmar si s'ha tractat d'una mort accidental. De fet, els bombers han hagut de fer la passada matinada diferents sortides relacionades amb intoxicacions per inhalació de fum. La falta d'electricitat i l'ús d'altres sistemes per escalfar-se està darrere d'aquests incidents i precisament avui ja és el quart dia després de la nevada de dilluns i encara hi ha poblacions que no tenen llum a les seves cases. El més urgent ara per ara és fer arribar la llum a totes les cases que des de dilluns no en tenen. De totes maneres, les companyies elèctriques no s'han compromès a que avui s'acabin els maldecaps d'aquells que ja porten 4 dies sense corrent. Tot i que molts municipis han anat tornant entre ahir i avui, com és el cas de l'Escala, Peralada o Cadaqués, encara hi ha diferents zones on no s'ha connectat i on tampoc els arriben generadors per fer servir com a alternativa. Aquest és el cas, per exemple, de Portbou o de certes zones de Roses. A les cases sense llum i moltes sense calefacció, les famílies s'espavilen com poden. En aquesta, el seu propietari, en Ramon, ha buscat maneres per evitar que el menjar se li faci malbé. La neu, un parell de pams de neu per intentar que no es faci malbé, i després doncs, tot el tema de la nevera també el mateix, i després hem anat a buscar doncs, el que hem pogut per poder cuinar. Alguns tenen una mica més de sort i la llar de foc els ajuda a passar el fred. Han estat previsors i per la por a perdre l'aigua corrent han omplert les banyeres. La màxima preocupació, però, per la Paqui i en Rafel, també és el menjar. No sé què van dir, un altre dia no s'aguantarà pas, eh? En portem doncs 48, 50, gairebé 60 hores i bueno, alguns veïns en tenen congelades com nosaltres, en tenim dos i pensem que tot el que tenim endins pràcticament doncs 24 hores haguéssim aguantat bé o inclús una mica més, però ara per ara tot el que hi és a dins doncs l'haurem de llençar. Però a part de les cases, des de la nevada de dilluns alguns comerços tampoc podien obrir per falta de llum. Aquests dies en algunes poblacions fins i tot es feien cues per comprar els aliments bàsics com el pa. I pel que fa a les carreteres, la Nacional 2 i l'autopista fins ahir no van ser capaces d'absorbir el trànsit que havia quedat pendent per passar la frontera. Durant tots aquests dies s'hi han acumulat cues quilomètriques. Des de la nevada, el Parlament de Catalunya també es debat sobre com s'ha gestionat les seves afectacions. Doncs el president de la Generalitat, José Montilla, ha aprofitat per assegurar que amb la MAT els problemes elèctrics haurien estat menors. El president ha aprofitat el moment per defensar la línia de molt alta tensió a les comarques gironines, on més de 200.000 persones van quedar-se sense electricitat el primer dia, una infraestructura que rebutgen els dos socis de govern. La MAT, que s'està construint, no és l'única solució als problemes que hem viscut en les darreres hores. Però també he de dir, sense ella els problemes haurien estat, sense ella els problemes han estat més grans. Per part de l'oposició, pluja de crítiques a la gestió del govern. Tot és excepcional. Ho és la sequera, ho són els focs, ho són les ventades, ho són les nevades. Desperti, senyor president. Som a l'any 2010 i el país és de potes en l'aire. Despertis. Manca d'informació, descoordinació i, sobretot, senyor president,
manca absoluta de responsabilitat. Les torres que hem vist i que veiem caigudes són culpa de qui són? Del govern? Que hi ha coses a millorar? Segur que sí, escolti, segur que sí. Però no hi ha hagut ni desídia ni falta de dedicació. El president ha afegit que ara no és moment de buscar culpables, sinó de centrar els esforços per tornar a la normalitat, tot i que ha assegurat que més endavant s'haurà d'analitzar l'actuació de les companyies elèctriques. La solidaritat del nostre grup amb les persones que esperen... A quatre dies del temporal, el servei ferroviari de la línia Barcelona-Portbou segueix amb irregularitats, tot i que comencen a normalitzar-se els serveis. El tram entre Figueres-Portbou funciona únicament per una sola via. Tot i això, des de la companyia ferroviària asseguren... Els retards del matí ja s'han normalitzat. Diverses incidències d'aquest matí han fet que el servei ferroviari no funcionés amb regularitat i han ocasionat retards d'aproximadament 3/4 d'hora en els primers trens del dia de la línia Barcelona-Portbou. Diversos usuaris han patit les conseqüències d'aquests retards. Tot i això, de mica en mica, el servei es va normalitzant i els usuaris amb paciència esperen que el tren que agafin per dirigir-se a les seves destinacions funcioni correctament. Des de la companyia, però, han informat que des de 10:45 del matí ja no es produeixen retards. Sí, dicen que sí, que está funcionando correctamente. Todo, de hecho, mira, está todo, dice que sí, todo va bien. Home, va durar... llançar, em sembla. Perquè estava netejant la via, alguna cosa així, i res més, cap problema. Us ha costat arribar aquí a Figueres? No, només s'ha aturat 10 minuts allà i ja poc més, o sigui, no cap problema. Però el que sí és que volíem anar a Perpinyà i ahir ens van dir que avui no sabien encara si hi hauria trens. Llavors ara hem vingut a veure i sí que n'hi ha. No, li he preguntat l'horari del tren, m'ha donat això i ja està, cap problema, no... Tots alguns, que encara no sabien res, que aviam el bitllet el compris a vora, que no el pots comprar ara, però bueno, per si cancel·len el tren o... ja està, no m'han dit res més. Perquè sé que dos dies, bueno, quan va passar la nevada, doncs, bueno, hi havia autocars aquí i tothom que venia a agafar el tren, doncs, no es veu que no hi havia corrent i, bueno, portaven tota la gent amb autobusos cap a Girona, bueno, a Rodalies, per aquí, suposo. D'altra banda, des de la Generalitat reconeixien complicacions en el subministrament elèctric i la capacitat de la via del tram entre Figueres i Portbou, que inclou els regionals i mitja distància que connecten amb França en el punt de connexió Portbou-Cervera. I si ja els explicàvem que reprendien les obres del casino menestral de Figueres, avui ja s'estan retirant les bastides i el material de l'empresa que tenia les obres aturades. Amb aquestes intervencions, el reinici de la rehabilitació d'aquest edifici comença a ser una realitat. Aquests operaris avui ja han començat a retirar les bigues metàl·liques que envoltaven el casino menestral de Figueres. L'empresa Sisdeso ha trencat el seu contracte amb l'entitat figuerenca i per tant deixa l'obra perquè l'empresa Encodur pugui continuar les reformes. En total, uns 4 operaris ja han iniciat el desmantellament del material de l'anterior empresa. D'aquesta manera, el reinici de la rehabilitació del casino va ser una realitat. Es preveu que aquesta setmana les bastides ja estiguin fora i que la nova empresa, que ha de tirar endavant el projecte, pugui començar a col·locar les seves. Encodur té un termini d'un any i mig aproximadament per acabar aquesta intervenció al casino menestral de Figueres. La rescisió del contracte entre Sisdeso i el casino és un intent de desencallar el projecte que fa 2 anys que està aturat. Les obres van començar el 2004 i compten amb aportacions de diferents administracions, com ara la Generalitat i la Diputació de Girona, el que ha facilitat que les obres es poguessin reprendre més fàcilment. Després del trencament de l'equip de govern, ja es torna a començar a organitzar el cartipàs de l'Ajuntament de Figueres. Un dels càrrecs que faltava, qui l'ocuparia, era el del regidor de Cultura, que avui s'ha anunciat que serà Richard Edelman. També és regidor de Medi Ambient, però té una àmplia experiència en el món del teatre. Ja des dels 10 anys estava treballant com a actor professional, ha fundat 2 companyies i va ser el primer que va presentar una obra en català a Londres. A més, també és membre d'una diversitat d'associacions culturals de la comarca, ha treballat com a traductor al Museu de l'Empordà i ha col·laborat en 2 produccions de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà. Aquest és el primer pas per ocupar els diferents càrrecs del PSC a l'equip de govern, mentre que demà CiU i Esquerra anunciaran el seu pacte de govern. Toca de fer mitja part de les notícies i de seguida tornem per informar-los dels temes d'esports i també de cultura. I a l'entrevista avui parlarem de la Fira del Brunyol, que es fa aquest dissabte a la ciutat de Figueres. Fins ara mateix. We'll be right back.
supermercat Balbi a Besalú. Ens trobareu a la carretera d'Olot davant la Batzinera. Obert els diumenges i festius del matí. A Balbi trobareu una gran varietat de productes Spar, una marca internacional de prestigi present a 34 països de tot el món. Spar són productes de qualitat al millor preu. Balbi és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Tornem d'aquesta mitja part amb els esports. Durant dues hores, els pilots de quads de les diferents categories van demostrar la seva resistència en la primera cursa del campionat. Els terrenys de la Ronda Nord de Figueres han acollit aquest mateix cap de setmana la primera prova puntuable pel Trofeu Català de Quad Resistència. Els guants, les botes, el casc i el quad. Els pilots així ja ho tenen tot a punt per començar la cursa. Aquest diumenge, a la Ronda Nord de Figueres, tots ells van participar en la primera cursa del Campionat de Catalunya de Quad Resistència. Aquesta és la primera de les 7 proves previstes per la Junta Reguladora del Trofeu Català de Quad Resistència. Per parelles o individualment, els pilots van haver de demostrar velocitat, habilitat, així com també resistència per aguantar les dues hores que dura la cursa. Els participants de la competició s'han dividit en tres categories, la Q1 i la Q2, on han participat els pilots segons la cilindrada del seu quad i segons si han participat en algun altre campionat, i després hi ha la categoria per a aquells pilots amateurs que mai han participat en cap altra carrera del campionat d'Espanya. Durant la cursa, els pilots han pogut parar per fer els seus pit stops i omplir el dipòsit. Per aconseguir el Trofeu Català de Quad Resistència, els pilots han de participar a les 7 curses de la competició, però només els han puntuarà 6, ja que es descartarà la pitjor puntuació que hagin obtingut. La cursa d'aquest diumenge als terrenys del Molí de l'Anguilar ha donat el tret de sortida a la competició de quad resistència a Catalunya. Roses donarà el tret de sortida a la primera edició de la Transpirat Venture, una prova de llarga resistència en BTT que té com a objectiu unir el Mediterrani amb l'oceà Atlàntic. El recorregut total és de 900 quilòmetres, travessant els Pirineus en tan sols 8 dies. Roses acollirà la primera etapa de la prova i la destinació final serà Sant Sebastià. Tot i que la prova no serà fins al proper mes de juny, les inscripcions ja estan obertes. Ja n'hi ha un centenar d'inscrits. Les places són limitades a 300 participants. Les sol·licituds es poden omplir a la pàgina web de la cursa, on també trobaran les bases per participar. I la prova és també la finalitat de posicionar les localitats per on passa com a reclam turístic de la BTT. Roses ja es prepara pel Festival Febre Rock d'aquest dissabte. Aquest any es faran un total de 7 concerts a la plaça Frederic Rahola. Aquest festival es vol convertir en una plataforma pels grups musicals de la ciutat i també de la comarca. 7 concerts en una sola nit. Així és el Festival Febre Rock d'aquest any. L'àrea d'esports, festes i joventut de Roses, amb la participació de les associacions Soda Roses i Embranzida, han organitzat l'edició d'aquest any. L'objectiu d'aquest festival és potenciar els grups de la zona i oferir-los un espai on donar-se a conèixer al públic de la comarca. Un total de 7 grups, entre els que hi haurà De Piedra o Doctor Bacteria, actuaran a la plaça Frederic Rahola aquest dissabte 13 de març. A 4:45 s'iniciarà aquest macroconcert amb l'actuació d'Hotel Overlock i la música seguirà fins a la 1 de la matinada. Els amants del rock podran gaudir d'aquests 7 concerts totalment de franc.
I avui a l'entrevista hem convidat a Toni Vaquero, que és membre de la Junta de l'Organització de la 17a Fira del Brunyol de l'Empordà. Hola, bona nit. Bona nit. Que precisament ja es fa aquest cap de setmana aquí a Figueres. O sigui, aquest dissabte, bueno, aquest any ens ho pega amb dos caps de setmana per primer cop, perquè fem la Fira del Brunyol, i dintre els actes que fem de la Fira del Brunyol, el pròxim cap de setmana, de la setmana que ve, diguéssim, doncs fem una cursa urbana, que és novetat per aquest any. La cursa de Sant Josep. Ah, exactament. Comencem primer, si de cas, de parlar dels Brunyols. Què s'hi farà? Perquè aquesta diada, déu-n'hi-do, està repleta d'activitats, Com a novetat, és la cursa aquesta, però com cada any mirem de superar-nos, no? Vull dir, aquest any la superació que hem tingut és el nombre de firaires, diguéssim, de l'artesania, alimentació, així, no? Tenim un 30% més de firaires. Hem tingut de buscar puesto, vull dir, al final amb la policia municipal pues, hem pogut buscar el lloc del carrer Sant Llàtzer, que per cert estava, doncs, encara estava ple de neu fins a fa poc, no? Exacte, com s'ho fan per... Bueno, hem vingut a una brigada i netejant la neu, i aviam si dissabte ja està tot desfeta, i si no tindrem de posar un altre remei, no? Perquè amb que hi ha la neu ara, bueno, amb gel ja, doncs hi van parar de ser sobre, no? Molt bé. Quines altres activitats tenen programades per aquest dia? Bueno, des de... les activitats d'aquest dia són les mateixes que les de l'any passat. O sigui, fem la parada dels Brunyols, habitual allà al carrer Sant Josep, la fira d'alimentació i artesania que agafa els carrers de sempre, aquest any ampliada cap al carrer Sant Llàtzer fins al carrer Nou, i després al migdia fem els castellers. A la tarda fem la xocolatada, hi haurà després de la xocolatada hi haurà una desfilada de manaies, i al vespre pues, cantada de veneres pel grup Peix Fregit, que aquest any ens inauguraran cançons en el nostre indret, i bueno, i com tot el dia pues, inflables per la mainada aquí a la plaça Triangular perquè puguin distreure's. I també la pobilla de l'associació. Al mig sapat, pues, de les habaneres, proclamació de la pobilla de l'associació, i cremat per tothom. Molt bé, activitats per tots els públics, per tota la família, per venir des del més gran al més jovenet. N'hi ha per tothom. I tant, n'hi ha per tothom. De fet, a la Fira del Brunyol, el producte típic i tòpic és del Brunyol. Quan se'n esperen doncs, donar aquest any? Bueno, aquest any, l'any passat, en vam vendre 580 quilos. Aquest any el temps sembla que farà bo, però esclar, amb la neu que ha caigut aquests dies pues farà més fresqueta, poder baixarà una miqueta l'afluència de públic, esperem que no, però bueno, estarem per aquí sobre els 500, es van quedar curts l'any passat amb els 580 quilos, es van quedar curts a les 7 de la tarda, vull dir que esperem que aquest any pues, puguem donar brunyols durant tot el dia, no? I tant, és un, és un producte típic de Setmana Santa, però bé... Exactament, de Quaresma. A la gent li agrada ja de començar-los a tastar, doncs ben aviat. Aquí en el mateix folletó doncs, que explica tota la fira, també hi ha la recepta de fer brunyols. Sí, sí, exactament. Que ens ho podia explicar una mica. A grans trets, a veure com es fan. Bueno, aquí ja ho diu, no? El que passa que és una, és un producte, aquest, el Brunyol de l'Empordà, que és molt casolà, no? Vull dir, cada casa té el seu secret, bueno, la seva recepta particular. Aquí n'hem donat una, que, bueno, que pot ser la més genèrica, la més usual, però bueno, n'hi ha que li posen més d'una cosa ni més d'una altra, i després diguéssim, el producte que ells hi volen posar per destacar el dels altres, no? Vull dir. I, bueno, i cada productor igualment, els pastissers i els flaquers, també no n'hi ha cap d'igual, no? Vull dir que... Cadascú hi posa el seu toc personal, eh? Ah, exactament, sí, sí, sí. Fa 17 anys que es fa aquesta fira, de fet aquest any serà la 17a. Com és que es va triar aquest producte per iniciar-la? Bueno, això ho vam començar en el carrer Sant Josep. L'associació, jo abans estava al carrer Sant Josep, com tenia un local allà al carrer Sant Josep. I allà els que érem d'allà doncs van dir, tenim de fer alguna festa, alguna cosa, doncs per atraure la gent, perquè era un carrer que no s'hi va, no és de passa per anar enlloc, no?
aquí van decidir que faríem una fira. Clar, buscar una fira, tenien de buscar alguna cosa que, diguéssim, per què, no? I el per què era perquè, bueno, si era Sant Josep, tenien de fer-la al voltant de Sant Josep. Uh-huh. I buscar un producte, doncs, bueno, era típic, no? Vull dir que un producte típic de setmana, de Quaresma, diguéssim, és el Brunyol, no? I, bueno, com fins a aleshores no hi havia cap fira del Brunyol, doncs van decidir doncs començar per aquesta, no? Val a dir, doncs, que aquest dissabte, tant al carrer Sant Llàtzer, que deia com a novetat, com al carrer Sant Pau, al carrer Sant Vicenç, al carrer Sant Josep, al carrer Col·legi i al carrer Terreres, doncs es crearan plens de parades i d'activitats. Sí, bueno, aquesta és la zona nostra, diguéssim, d'associació, no? Alguns, per algun motiu, pues, no podem posar-hi parades per la inclinació que tenen, com el carrer Terreres i la part final del carrer Verge Maria i també el col·legi, el carrer Col·legi, pues aquí no en posem perquè, bueno, els firaires no tenen el producte ben posat en una parada que està inclinada, no? Però tot el que és planer ho emplenem de parades aquest any, sí, sí. Moltes gràcies per seguir, que vagi molt bé, pues, aquesta fira. Animem a tothom, eh? Exactament. Animem a tothom a anar-hi. I que vinguin a provar-se i emportar-se'n cap a casa per poder fer unes bones postres. I tant, aquest dissabte, pues aquí a Figueres. Moltes gràcies per seguir, per ser molt bona nit. Bona nit. I nosaltres amb l'entrevista estem ja per acabar, però ens queda repassar els titulars més destacats que avui. De nou, hem parlat dels efectes de la nevada. De mica en mica retorna la llum a les diferents poblacions de l'Alt Empordà que estaven sense electricitat. De totes maneres, ja fa 4 dies de la nevada i encara hi ha zones residencials on no s'han connectat la corrent. Precisament aquesta nit ha mort una dona de 41 anys a Ultramort, suposadament per la inhalació de fums d'un generador. Els trens continuen anant amb retard, tot i que Renfe assegura que el servei ja s'ha normalitzat. El tram entre Figueres i Portbou funciona únicament per una sola via. La majoria dels usuaris s'ho agafen amb paciència. Comencen a retirar les bastides i la grua de l'empresa contractada el 2004 per reformar el casino menestral de Figueres. Aquesta darrera setmana la constructora i l'entitat figuerenca han rescindit el contracte i s'espera que en un any i mig la nova empresa pugui acabar les obres aturades fa més de 3 anys. Richard Edelman ha estat nomenat com a nou regidor de Cultura de l'Ajuntament de Figueres. Ocupa el càrrec amb una àmplia experiència professional en el món del teatre. D'altra banda, demà es donarà a conèixer el pacte de govern entre CiU i Esquerra. Per avui ho deixem aquí, però ja saben, demà a 9:15 i a 10:45 hi tornarem a ser amb més actualitat de l'Alt Empordà. I per cert, que d'aquí a un quart d'hora, més o menys a 9:45, començarà en directe l'hora de l'alcalde aquí a Canal Nord, que avui parlarem amb Santi Vila, l'alcalde de Figueres. Poden trucar al 902 51 03 01 per fer-li arribar qualsevol consulta. Fins llavors, moltes gràcies per la seva atenció, que passi molt bona.